Són joves del Raval formant-se en noves tecnologies o altres àmbits educatius a l'associació TEP. L'entitat va néixer fa 25 anys per oferir un espai de lleure i formació als joves del barri fora de l'horari escolar i ara, un quart de segle després, ha decidit transformar-se en la cooperativa Col·lèctic. Vam apostar per una forma jurídica que per nosaltres representa com aquest com poder col·lectiu de persones que tenen un projecte, que treballen junts i que prenen les decisions entre ells, sense caps ni amunt ni avall. Un altre dels motius que ha propiciat el canvi de forma jurídica és el model econòmic que segueixen. Com que les subvencions durant els últims anys han anat baixant, cada cop la part de serveis ha crescut també, i aleshores una associació amb aquest component tant d'oferir serveis tampoc era natural o tampoc era molt coherent. El canvi de l'associació per a joves TEP a la cooperativa Col·lèctic és només un canvi de nom i de forma jurídica, ja que els altres aspectes, com l'equip de treball, l'espai i els projectes que han desenvolupat fins ara, es mantenen igual.